Els darrers vídeos han vist el principi de funcionament d'un element imprescindible per la generació d'energia elèctrica, que era l'alternador. Ara veurem un altre element que és imprescindible per al transport de l'energia elèctrica, i aquest element és el transformador. Aquí he dibuixat d'una manera esquemàtica la versió més simple del transformador. Mirem de quines parts consta. Primer veiem que tenim un nucli, aquest nucli és de material ferromagnètic i ens canalitzarà les línies de força del camp magnètic constituint el que s'anomena un circuit magnètic. Veiem que al voltant d'aquest nucli tenim dos bobinats enrotllats al voltant d'aquest nucli, un bobinat amb N1 espires i un altre bobinat amb N2 espires. El primer bobinat l'anomenarem bobinat primari o simplement el primari. I en el segon bobinat l'anomenarem el bobinat secundari o simplement el secundari. D'acord? Bé, aquest element serveix per apujar o abaixar el voltatge i fixeu-vos que el bobinat primari i el bobinat secundari estan aïllats elèctricament, tenen només un acoblament magnètic, però estan aïllats elèctricament. Per tant, sense canviar el voltatge, aquest element també pot servir per aïllar dos circuits, el circuit del primari i el circuit del secundari. Per veure com funciona, jo el que faré és posar una font de voltatge altern, aquest és el seu símbol, el primari, i això em donarà un voltatge altern, U sub 1, que recordem que U sub 1 és igual a U sub 1 màxima pel sinus d'omega t. Recordem que fins ara a aquesta omega li dèiem velocitat angular. Per què? Doncs perquè el corrent altern estava generat per una màquina rotativa, una màquina que rodava i per tant tenia una velocitat angular. Però clar, quan parlem de voltatges i intensitats, aquí no hi ha res que rodi realment. Per tant, és més rigorós dir-li, més que velocitat angular, dir-li pulsació o freqüència angular. Però, naturalment, les unitats seran les mateixes, que seran els radians per segon. D'acord? Bé, pel fet de connectar aquest voltatge aquí, circularà una intensitat a I sub 0. No ho demostraré, però us diré que aquesta intensitat és molt petita, però suficient com per generar un flux magnètic Φ sub 0. Al ser aquest voltatge altern, la intensitat aquesta també serà alterna, jo l'he dibuixat en un sentit, però vull dir, va canviant de sentit, igual que el flux, també és altern, per tant va canviant de sentit, d'acord? I aquest flux, al ser variable, ens induirà en el secundari una força electromotriu segons la llei de Faraday. Bé, doncs, fixeu-vos, jo tinc un voltatge connectat al primari, U sub 1, que va canviant en el temps, i aquí en el primari, tot i que tampoc ho demostraré, us diré que es genera una força electromotriu, que en el cas ideal és igual que el voltatge aquest, és igual, i que ens dona menys N1, que és el nombre d'espires del primari, per la derivada del flux magnètic respecte al temps. D'acord? Això ho anomenem força contra electromotriu i en el cas ideal és igual al voltatge sub 1. Molt bé. Aleshores, quina força electromotriu s'induirà en el secundari? Doncs apliquem la llei de Faraday. Sabem que la força electromotriu que s'induirà en el secundari serà menys N sub 2 per la derivada del flux respecte al temps. I aquesta força electromotriu es manifesta en forma d'un voltatge U sub 2 en el secundari, de manera que això és igual a U sub 2. I recordem que estem parlant de corrent altern, per tant, U sub 2 serà U sub 2 màxima pel sinus d'omega, la pulsació, pel temps. D'acord? Bé, ara fixem-nos en precisament aquestes expressions. Diem U sub 1 és igual a aquesta expressió d'aquí,
i u sub 2 és igual a aquesta expressió d'aquí. Ara, doncs, copiem-les aquí dalt, dic que u sub 1 és igual a menys N1 per la derivada del flux respecte al temps i que u sub 2 és igual a menys N2 per la derivada del flux respecte al temps. Aleshores, d'aquí podem treure que menys la derivada del flux respecte al temps, tenim aquí N1, que és el nombre d'aspires del primari, que està multiplicant, passa dividint, doncs és igual a u sub 1 partit per N1. I d'aquí podem treure doncs, que menys la derivada del flux respecte al temps, aquest N2 està multiplicant, passa a l'altre costat dividint, és igual a u sub 2 partit per N2. Com que aquestes dues expressions són iguals, podem igualar aquestes dues expressions i tenim que u sub 1 partit per N sub 1 és igual a u sub 2 partit per N sub 2. I ara, doncs, el que faré és passar aquesta u sub 2 que està aquí multiplicant a l'altre costat dividint i aquesta N1 que està dividint passar-la a l'altre costat multiplicant, de manera que em quedarà que u sub 1 partit per u sub 2 és igual a N1 partit per N2. I aquesta relació l'anomeno relació de transformació. A veure, què vol dir això? Doncs fixeu-vos que imagineu-vos que aquí tingués, per exemple, doncs en el primari 1.000 aspires, 1.000, i en el secundari 100 aspires. Bé, aleshores, suposem que aquí en el primari doncs jo hi poso u sub 1, per exemple, posem la màxima, 500 volts, després ja si en cas entrarem en més detall amb això. Doncs què obtindria en el secundari? Doncs fixeu-vos, si aquí hi ha 10 vegades més d'aspires que aquí, o sigui, aquí 10 vegades menys que aquí, obtindré 50 volts. O sigui, això em dividirà el voltatge d'entrada per 10. Si fos a l'inrevés, m'ho multiplicaria per 10. I aquí normalment la relació de transformació s'expressa d'aquesta manera. Diem, relació de transformació és igual a 10 1. Això seria el que s'anomena un transformador reductor, perquè ens ha reduït el voltatge. Si fos a l'inrevés, seria un transformador elevador i la seva relació de transformació podria ser, per exemple, 1 a 10. Us he d'advertir que en molts textos, sobretot de física, no pas d'electricitat doncs ho solen posar així, però en molts textos de física ho posen al revés, ho posen a la inversa. O sigui, diuen això, diuen que la relació de transformació és igual a u sub 2, diguem, el voltatge final, partit pel voltatge inicial, i per tant això és igual a N2 partit per N1. I estan utilitzant la mateixa expressió per una cosa que nosaltres hem posat a l'inrevés. De fet, no té molta importància perquè el nom de relació de transformació tampoc és tan important. Nosaltres el que ens interessa és aquesta relació. Fixeu-vos que aquesta igualtat es compleix igual i simplement està girada. Que teníem els denominadors ho hem posat els numeradors i el que teníem els numeradors ho hem posat els denominadors. I jo seguiré utilitzant aquesta nomenclatura d'aquí, però sapigueu que en alguns llibres també us podeu trobar aquesta altra.